Saps quin és el parc més gran de Cardedeu? O com es diu la campana més gran de l'església? Aquestes són dues de les 1.200 preguntes que tindrà el joc de Cardedeu. La fórmula del joc, creat per en Xavier Navarro i la Núria Emerit, serà una barreja entre el clàssic trivial i el monopoli. En aquest pro, el planell és un mapa de la vila, des de Sant Hilari fins al poble sec. El primer que arriba a Sant Hilari doncs té 15 punts, si vas al mercat pots canviar cartes amb un altre, hi ha cartes que són bitllet d'autobús, que si vas de parada a parada pues, correràs més. Els altres, si li pots intentar, o si hi ha corredisses. No? Doncs et mous a base de tirades de dau i de preguntes. Les entitats de Cardedeu han enviat les seves preguntes. Els comerços també volen aparèixer en alguna de les cartes i molts futurs jugadors ja han fet la seva aportació. Els creadors del joc han engegat una campanya de Barcami per arribar als 14.000 euros. Després hi ha molts altres que diuen, no, no, jo per internet no, no m'hi ha clar o no em vull saber res. Estan responent més la gent a qui visites personalment i amb això pues, bueno, vas fent. I fins a final de juny, a, amb aquest estem, a reunir 14.000 euros, que és el que costa la broma de fer 500 jocs que es presentaran en un acte públic al final d'any, cap allà al novembre, es vendrà a 42 euros llavors, i si es compra ara, els pues, primers el tindran a 30, els 100 segons van a 35, i així o així, sigui, el que tarda més li costa un, sí. un pelit més, però sempre més barat el degustarà al final. Les preguntes estaran dividides en temàtiques i també en nivells, així cadascú podrà demostrar si és un borrego, un carquinyoli, o si té el nivell suficient per ser un cardedavenc -de, de tota la vida.